Aquesta és la pràctica 11 d'electrònica digital. En ella anem a veure el conversor analògic digital, també conegut per les seues inicials en anglès com ADC. La pràctica consta de 3 exercicis. L'exercici 1, que és implementar un multímetre, l'exercici 2, que és implementar un termòmetre digital i finalment farem un decodificador de teclat. Abans de res, bé, com les pràctiques anteriors, anem a utilitzar aquesta placa, aquesta shield, però com no tenim accés a laboratori ho anem a fer simulat. És important que tinguem en compte que cadascun dels dispositius que es va donar un valor analògic en les tecles de direcció per a l'exercici 3, el potenciòmetre per a l'exercici 1 i el sensor de temperatura per a l'exercici 2 estan connectades a distints canals analògics i ports de l'ADC. Abans de continuar, anem a veure la funció analog read en els registres que hi ha baix. Analog read és una funció que ja ve amb l'IDE d'Arduino, però anem a veure que és un poc més complexa que el digital write o digital read que havíem estat fent fins ara o el pin mode. Normalment, en la majoria d'IDEs, fent clic dret a una funció i en alguna d'aquestes opcions va la funció. En el cas de l'IDE d'Arduino no, i és per això que anem a veure-ho a un repositori de GitHub. Així tenim una funció que és bàsicament analog read, ADC read. En aquest cas, com a ADCX tenim el pin 0, ADC pin que després en el codi d'exemple l'introdueix així, per tant tenim el canal 0, podria ser el 1 o el 2, i el primer que utilitza és el ADMUX. ADMUX podem veure que ens serveix per a configurar l'ADC. Per això entrem al datasheet i busquem ADMUX. En una de les referències que ens apareix és la descripció del registre, que és el que volíem entrar, i veiem que cadascun dels bits té una funció. En particular, els 3 de l'esquerra són per a elegir el mode de funcionament de l'ADC. Veurem que va a posar 1 a aquests 2 bits, i això vol dir que anem a utilitzar la referència de voltatge interna amb un condensador extern. A més, podem ajustar el resultat a l'esquerra o a la dreta. Al cap i a la fi, el resultat de l'ADC el mostrarà en aquest registre. Si està ajustat a l'esquerra, anem a tindre aquest resultat i, és a dir, els bits de baix estaran buits perquè tenim registres de 8 bits, però és un microcontrolador de 8 bits. De normal segurament utilitzareu de 32 bits, 64, 32 avui en dia en la indústria és el més habitual. O amb ajust a la dreta. Simplement hem de tindre en compte a l'hora de llegir, perquè com els registres són de 8 bits i tenim un ADC de 10 bits, ens calen 2 registres. Per altra banda, tenim que començar la conversió, això se fa posant a 1 el bit ADCSC, que és Start Conversion, del registre ADC SRA. Novament busquem en el datasheet aquesta descripció del registre i veiem que l'ADC-SC el que fa és, quan volem fer sols una conversió, hi ha altres modes de funcionament, anem a habilitar aquest bit i li costarà 25 voltes de rellotge com a màxim per tal d'obtindre el valor, que el valor se guardarà en els registres que hem vist abans en l'ADC. Abans d'això hem d'habilitar l'ADC, que com podem veure al repositori és el primer que fa així. Una vegada habilitat ADC, que per defecte, si no m'equivoco, en Arduino ja està habilitat, s'ha elegit el mode de funcionament i el canal que volem emprar.
comencem la conversió i el bit ADSS del registre ADSRA se tornarà automàticament a 0 quan acaba la conversió, de forma que podem tornar, com a resultat de la funció, el valor que hem obtingut, que és el que fa així. Així fa una comparació amb un threshold, amb un nivell de comparació, i en el cas que estigui per dalt encén el bit i en el cas que estigui per baix l'apaga. Amb això ja sabem com funciona el ADSC read, el analog read, i per tant anem a fer l'exercici 1, que era implementar un MIDI voltímetre. Per això hem d'emprar el potenciòmetre de la targeta d'expansió, canal lògic 2, com si veiem, i hem de mostrar-ho en el visualitzador LCD del potenciòmetre. D'acord. El LED, bé, he copiat i pegat el projecte anterior, el LED no l'anem a necessitar, per tant el podem eliminar. El següent a fer és definir el canal que anem a emprar, que l'anem a anomenar, per exemple, pot, i és l'A2. I anem a canviar el nom al setup, almenys en la primera fila del LCD, i vaig a anomenar milivolts. Ja entrant en el funcionament del programa, hem de fer un analog read de potenciòmetre. Això ens va donar un valor de 0 a 1023, que és 1024 seria un 2 elevat a 10, que és el número de bits que tenim en l'ADC. Per tant, el valor màxim és 2 elevat a 10 menys 1, menys 1. 2 elevat a 10 és 1024, menys 1, 1023. Per tant, en base 1, per obtindre-ho en base 1, hem de dividir-ho entre 1023. I per assegurar-nos que ens dona el resultat en coma flotant, fiquem punt 0. I això anem a multiplicar per el fons d'escala, que és 5 volts. Amb això tindrem un valor que va de 0 a 5 volts. Com el que volem és que siga milivolts, ho anem a multiplicar per 5.000. Aquest valor és el que hem de posar a l'LCD. Per tant, el primer que hem de fer és esborrar el que tenim a l'LCD fins ara i anem a posar aquest valor a l'LCD. Perquè es vagi actualitzant, posem un delay, per exemple de 200. D'aquesta forma hi haurà més temps posat aquest valor que en blanc. D'altra forma veuríem que parpadeja i probablement l'únic resultat que obtindríem és que estaria atenuat al 50% la lluminositat de la pantalla LCD. Amb això ens hauria de funcionar. Podem veure així que m'he deixat una I, però bé. I podem canviar el valor i en conseqüència no canviava perquè m'estava equivocant, estava donant-li al sensor de temperatura, això és el potenciòmetre, per tant si canviem el valor veiem que tenim les variacions. Estem canviant la posició del potenciòmetre. Si posem baix de tot tenim pràcticament 0 volts i si posem dalt de tot
tindrem els 5 volts de màxim. I amb això hem acabat l'exercici 1. Únicament vaig ensenyar-vos una cosa més, que és, veieu que teníem 5.000.00, això no ens interessa, vaig a posar 5 milivolts, que se m'havia oblidat. Per tant, podem fer un casting, és a dir, canviar el de float a integer novament. Això tanquem així parèntesi, obrim parèntesi i fem així un casting, és a dir, convertir a int. I és utilitzar int com a funció. Amb això ja tenim el casting. I ara es queda amb un valor de milivolts, que seria més ajustat a la resolució que tenim, que cada bit correspon a aproximadament 5 milivolts. Ara sí, hem acabat el primer exercici de la pràctica.